Bé, des de la taula de casals contra poder popular hem constatat la importància dels casals com a eina, com a paraigües de totes les iniciatives socials que estan sorgint des dels moviments socials, des de l'esquerra independentista, des dels moviments de transformació, per tal de començar a construir xarxes i sinergia de contrapoder popular real. És hora d'unir-nos, de començar a construir noves formes de vida i noves formes de relacionar-nos entre nosaltres. I els casals són els espais i els creadors d'aquestes xarxes que possibilitaran que podem viure algun dia en un món lliure, sense capitalisme, sense explotació, sense masclisme i sense espanyolisme. Una mica el que s'ha parlat és des de l'experiència de cada casal, com es relaciona amb els diferents actes i actors que tenen a veure amb el procés, i una mica hem vist que hi havia moltes diferències, segons cada tipus de casal, el poble o ciutat on s'ubicava i la relació que tenia amb les altres organitzacions independentistes, hi havia moltes casuístiques. Llavors hem centrat el debat en com des de la varietat de casals i tenint en compte el marc dels Països Catalans sobretot, que és el que ens defineix, com promocionar el tema de consulta o com ser crítics amb el tema de consulta també, com no, i quines activitats podíem fer per ser més forts, diguéssim, i no ser individuals a cada ciutat, sinó actuar com a territori, quines activitats podíem fer al voltant de la consulta del procés sobiranista, sempre tenint en compte el que ens defineix, el marc dels Països Catalans i una mica la crítica social i donar una mica més de contingut a la consulta merament, a la votació del 9 de novembre. La taula d'economia ens hem basat bàsicament en el finançament dels casals, amb dos grans blocs, el funcionament dels casals, que s'han de finançar bàsicament amb la quota de socis, per tant amb el número de socis, i amb els col·lectius, amb la quota de col·lectius. S'ha discutit subvencions sí, subvencions no, patrocinadors privats si estan a prop dels casals, i l'altre tema important és l'alliberat administratiu, perquè es portin controlades i als dies totes les gestions administratives dels casals. En quant a crear nous locals, aquí s'ha de ser molt rigorós en l'elaboració de pressupostos, tindre molta seguretat amb el projecte que es vol fer, perquè no ens podem quedar a meitat de recorregut i perdre tot el que hem fet, fiabilitat en els equips de constructors perquè els pressupostos acabin sent els que estaven previstos, i adelantar recollida de diners abans de començar el projecte. Plantejament de fer un banc de recursos conjunt a tots els casals, estudiar la possibilitat de proveïdors també conjunts i comuns a tots els casals, i també l'elaboració d'una bossa de diners a nivell d'assegurança intercasals també. A la taula d'activitats i dinamització hem començat explicant un poc diferents activitats que feien des de diferents casals, com ho anàvem enfocant depenent d'afinitats del casal, dins altres col·lectius que anàvem participant al casal des de interns o des de l'exterior. Hem arribat un poc a un consens de la necessitat que tenim de fer una xarxa de casals a nivell Països Catalans per poder nodrir-nos entre tots els casals que hi ha mitjançant d'activitats culturals que hi ha arreu, sigui per necessitat d'aquestes activitats culturals de nodrir-se del paper que fan els casals per a aquestes persones, o a l'inrevés, els casals la necessitat que tenen de dur activitats als seus casals i així podrien nodrir-se i tenir una finançació més gran mitjançant socis i diferent finançació. Bàsicament ha sigut un intercanvi d'experiències entre casals completament diferents, com pot ser el Ger de Ribes, on estan sobre els 1.000 socis, o casals petitets com el nostre, el de Targa, on som una trentena, a explicar des de la forma en què els casals tenien d'intentar integrar la gent com a socis, com a militants en les diferents entitats, des d'explicar les diferents realitats en quant a cobrar quotes
i intentar agrupar el major nombre de gent possible. I una mica la discussió final ha estat sobre com ens podríem, els casals, intentar crear una xarxa, que bé, això crec que ha sigut comú en totes les taules, per intentar això, bàsicament, crear una xarxa i la gent de cada casal disfrutar també de la globalitat de tots els casals. La veritat que estem molt contents com a organització de la trobada, de com ha anat. Hi ha hagut gairebé 40 casals que han vingut a participar en les taules, a aportar-hi, a compartir experiències, a aprendre. I la veritat que creiem que pot haver estat molt positiu i profitós per la majoria de la gent. Aquí hi ha casals de de molts tipus diferents, de casals molt grans, casals més joves, casals que no tenen ni local però que estan dotant-se d'instruments per tenir-los, i creiem que això són posades en comú, que com a mínim una vegada a l'any són bones de fer, i aquest any a més avancem, o sigui, casals i ateneus dels Països Catalans se dota d'instruments per poder avançar, treballar més fermament, teixir xarxa entre nosaltres, i que per tant diguem-ne que enfortim aquesta forma de treballar, cadascú des del seu poble o ciutat o vila o barri, però diguem-ne que amb objectius comuns i amb ganes d'avançar conjuntament.